La Laura, el Josep i la Cristina estan fent un treball en grup sobre les fraccions a casa de la Cristina. Ja són 8:45 i tenen gana. Han demanat una pizza a Pizza Frac i els l'han portat ja tallada en 12 talls iguals. Quants talls li toquen a cadascú? Quina fracció de pizza es menjarà cada un d'ells? En el moment d'obrir la capsa de la pizza, ha arribat en Pau. Quants talls de pizza li toquen ara a cadascú? Quina fracció de pizza representa ara? En rebre la pizza, la Cristina l'ha pagada. Costava 20 euros, però hi havia una oferta per a estudiants amb un descompte del 10%. Quin és el preu final? En acabar-se la pizza, del treball que han de fer, que consta de 5 parts, encara els queden per fer 2 parts i decideixen que les faci en Pau per arribar tard. Quina fracció del treball li queda per fer al Pau?